¿Dónde vamos? La liamos. ¿Dónde vamos? La liamos. Tota la sortida a truites. Per anar a truites s'ha de caminar una mica pel bosc, si no, no fa festa. Vale, doncs ara us ensenyo una mica els esquers que farem servir per pescar la truita. Portem esquers per, depèn de les condicions que ens trobem de l'aigua, de la fondària, del corrent, doncs pesquem amb uns esquers o amb uns altres. El primer que us ensenyo és el Black Minnow, de Fish. Aquí en aquest cas, com podeu veure, està muntat amb un assist, que és aquest am que surt per aquí la cua, perquè la truita a vegades, bueno, sovint pica per la cua i sense assist no es clava. Problema, si hi ha enganxe, doncs s'enganxa molt fàcilment. Va bé sobretot per pescar amb embassaments. Black Minnows de tots els colors, aquest taronja, el negre. N'hi ha que són de Fish i n'hi ha que són el que en diem nosaltres, que és el Black Chino, que és la limitació d'AliExpress. A AliExpress has de vigilar perquè són més baratos, però hi ha moltes qualitats. N'hi ha uns que es diuen FTK, que no són dels més baratos, però qualitat-preu estan bé. Això és un jerk, una imitació del Ryuki, també muntat així amb un am per pescar sense mort, i és un esquer de 3 centímetres i 5 grams, i va bastant bé també. I aquests són unes culleretes que fem servir per el que se'n diu bàsicament per embassaments, per llocs bastant fondos, que volem cobrir molta aigua en poc temps, el que se'n diria power fishing, buscant peixos actius, anar tirant i recollint, ens permet fer una pesca molt ràpida i cobrir molta aigua per buscant això, peixos actius. Una cullereta ondulant petita, 4 grams, també pels llacs, o aquí, per exemple, aquí el tros aquest d'aquí darrere, aigua bastant parada i fonda, es pot deixar baixar fins al final i recollint, les típiques culleretes. Això bàsicament ho faríem servir per corrents, bueno, com a mínim jo. Aquí una bèstia, el Power Tail de Fish, també muntat per pescar amb cotos sense mort. Aquest esquer és molt bo. Normalment jo hi pesco a dents de serra, deixant-lo baixar i recollint-lo des de serra, pujant i baixant, i va molt bé per la truita, inclús també pel mar, pel que serien sards, oblades, peix d'aquest que està menjant a la roca, també és molt efectiu. I aquí ja tenim diferents jercs, el Vision, el Ryuki original, aquest és una imitació de Ryuki també, que és 3 centímetres i pesa 5 grams, i quan baixa té un moviment així ondulant, que no baixa així directe com un dardo, diríem, cau mig suspending, ondulant, i va força bé. És anar provant una mica quin és el que et funciona més bé. I això seria una mica tot. Oh, tu veus que no? Uf, que lluny. Recull. Copets, pam, pam. Copet. S'han de buscar distàncies llargues. Per la truita, pescar amb jig no és cap tonteria, amb un jig de mar de 7 grams, perquè pots tirar molt lluny i no estan acostumats a veure què és aquella zona, per tant, encara que potser no sigui tan efectiu, també a vegades hi ha picades. Sobretot llocs com aquí fondos. Has vist caure allà al mig? Jo pesco un Black Minnow i l'altre està pescant amb jig. Cop sec així, pa, pa, pa. Que el vegin moure ara. Molt bé el Black Minnow. Amb un assist, per si la truita pica per darrere, que es clavi.
Una altra tirada i canviem de lloc. Ja, ensenya-me'l. Té. Una d'aquestes? No, aquesta és massa grossa. Aquesta? Pot triar aquesta cullereta. S'ha acabat la bateria? S'ha acabat la bateria. Jo potser posaria aquesta. Però tu tries. Doncs aquesta? Sí. Elecció OT. Perquè aquest sembla que no... Si no, es pot provar també un jerk. És raro que no tiri amb la cullereta, però un jerk les fa moure normalment per agressivitat. Provarem un jerk. Tenia més confiança amb el Black Minnow, però... Allà. Última tirada i provo el jerk. Això ho provem. Aquest. Aviam, aquest me'l va regalar l'Ot, si em porta això. No hi són avui. I've never seen no streets paved in gold. My
avui no ho hem picat. Jo l'Oregador. Que grossa, nano. Agafa el sauret. Entres per darrere? Uah, quin truitot, Titi! Va. Va. M'ha enganxat el peu. Oh, het waren altijd niet hem. Vine per aquí. Per aquí. Va? Què és aquí davant? Va, baixa el sobret. Va, va. Aixeca, aixeca. Ai, tio. No puc jo. Vols que digui la veritat? No puc. Ja ho he vist. Deixa. Està agafada per un pensament. No puc jo. Deixa, deixa. Però quan ja el tenies a dins, ja l'has de tirar enrere, perquè ja el tenies a dins. No, aquest sobret tampoc és per treure aquests bitxarracos. Crec que l'agafo amb la mà. No, no, amb la mà no es pot agafar el fil aquest. Vaya bitxarraco. Oh!
Vamos! Treu la canya d'aquí, que la petarem. Una truiteta, Més guapa. Uah, se m'ha enganxat el croc aquí. El puc treure. On està? M'has de fer una bona foto, Ot? Sí, em sé de fer fotos. Però si s'ha d'agafar una truita ben grossa. Com aquesta? Sí. Va, fas una altra foto. Però com? S'ha parat. Fica dins l'aigua. No, així no. Recuperant. Molt bé, petita. Gràcies. Trega-la. Li fas fer el jerc. Fas així, amb la punta. Que el peix faci un cop així ràpid. Això se'n diu jercs. A mi em fa gràcia provar aquest. Jackson the Artist. Això diuen que és una bèstia per llobar-lo. Slow sinking. Uf. Té un moviment curiós. M'agrada. Mou molt. L'altre era com més vibració i aquest és... Uf, i com marxa. És més tot ell. Tronxon! Oh! S'ha escapat! Puta! És aquí davant. Aquí davant, sí, sí. Oh! Bueno, no es poden agafar totes. Què hi farem? Bueno, aquesta no crec que torni a picar, no? Bendiciones y buenas noches.